amo d'esses, que se'ns tira el temps al damunt. Aleix. Efectivament, Toni. Doncs mira, en aquest dimarts a ODS doncs s'acabarà d'aquests objectius de desenvolupament sostenible que ens marquen el full de ruta fins l'any 2030. Avui portem una proposta de la qual ja vam parlar la temporada passada, els espigoladors. Els podem encabintar d'ODS número 2, que busca acabar amb la fam al món, i també el número 2, dedicat a la producció responsable. Ens acompanya un dels seus impulsors aquí al Camp de Tarragona, el Daniel Martinet. Molt bona tarda. Molt bona tarda, m'escolteu bé? Sí, genial, perfecte. Ja, a mode de recordatori, per començar també, la gent que no ho sàpiga, què és Espigoladors? Què són els Espigoladors? Espigoladors som una fundació catalana que treballem per l'aprofitament alimentari. Treballem des del 2014. La nostra feina es va centrar a la zona del Parc Agrari del Baix Llobregat, però a Catalunya hi ha molta agricultura i de mica en mica ens hem anat expandint. Aquí a Tarragona portem gairebé 2 anys. Gràcies al suport de l'Ajuntament de Reus i de la Diputació de Tarragona, que ens permet doncs, tindre l'estructura aquí a la província de Tarragona. Portem gairebé 150.000 quilos de fruites i verdures que haguessin acabat sota el tractor, espigolades i canalitzades a entitats socials. I bueno, ja podem dir que ens hem fet grans de Tarragona. Tenim una bona xarxa d'entitats socials en les quals distribuïm aliments, una altra xarxa d'entitats socials que col·laboren amb nosaltres regularment a les espigolades, a més dels nostres voluntaris i voluntàries que estan a la nostra bossa de voluntariat, i cada vegada tenim més productors i productores que es presten a col·laborar amb nosaltres oferint-nos els seus excedents agraris perquè podem reaprofitar-los abans de que es facin malbé o hagin de passar el tractor. De quins productes estem parlant normalment, que es poden reaprofitar o hi ha un excedent i es pot espigolar? Doncs depèn molt de l'època de l'any, del producte mateix, del mercat. No tenim cap producte estrella i estem oberts a qualsevol tipus de producte. Per exemple, demà farem avellana per primera vegada, un camp que no s'ha collit, i anirem a recollir tota l'avellana abans que arribin els espigoladors salvatges, que són els senglars, i s'ho acaben menjant tot. Però depèn molt. Aquí al Baix Camp, majoritàriament, es fa verdura de tardor, d'hivern, i a més amb la sequera que hem tingut a l'estiu no s'ha fet molta verdura d'estiu. Les grans extensions acostumen a ser enciams, bledes, cols, coliflors, bròcolis, romanescos. I moltes vegades es queden petits o ha vingut una setmana de fred i no han assolit la mida i la següent partida ja està llesta per ser collida. Llavors el pagès abandona la que s'ha quedat petita. Llavors no podria dir que una causa principal i un producte que collim molt. Ara, per exemple, doncs, hi ha molta carbassa. La majoria dels productors recullen les carbasses que han assolit una mida mínima i que no tenen cap mena de tara. Però si tu tens una carbassa de 2 quilos amb una petita raja, li treus això a la cuina i pots aprofitar tota la resta, perquè tota la resta és igual que la resta de les carbasses. Llavors, ara mateix doncs, estem fent molta carbassa. En les últimes 3 setmanes potser doncs, hem recuperat 3-4.000 quilos de carbasses dels camps del Baix Camp. Estem recuperant pomes també, que comença a ser la temporada de pomes, i quan els productors cullen les més grans, les més boniques, doncs les que tenen unes formes així més estranyes o les més petites se les deixen als arbres, i llavors ens organitzem nosaltres i anem cap als camps, recollim les fruites i les portem a les entitats socials. Molt bé. Daniel, i en aquest cas, doncs demà espigolareu avellaners. Això has comentat que no ho heu fet mai. Quines característiques té? Si teniu la gent necessària i com encareu la jornada de demà, veient que és la primera vegada que ho feu? Doncs per la jornada de demà, en realitat tenim un gran grup de voluntaris i voluntàries perquè necessitem moltes persones per recollir aquestes avellanes. Normalment les avellanes avui en dia, als camps grans, les grans explotacions d'avellanes, està tot mecanitzat. Es bufen primer i després amb una màquina xucladora es xuclen les avellanes. No s'han d'anar a collir una a una com farem nosaltres demà. Demà anirem amb una bufadora per netejar el terra perquè marxin totes les fulles
de l'avellaner que han caigut i es quedin només les avellanes i amb rasclets anirem recollint totes les avellanes que hi ha pel terra. Llavors, comptem amb 13-14 voluntàries de la nostra bossa de voluntariat. Comptem també a la presència del Centre Especial de Treball de la Fundació Santa Teresa, que venen des del Vendrell, 9 persones, a ajudar-nos a recollir aquestes avellanes. I crec que comptarem amb més persones perquè aquesta espigolada en particular la fem conjuntament amb el Departament d'Agricultura, perquè no sé si sabíeu que el dia 29, el passat divendres, es va celebrar el Dia Internacional per la Conscienciació del Malbaratament Alimentari, perquè no li donem massa importància, però és una problemàtica molt gran. Si les emissions de CO2 produïdes pel malbaratament alimentari fossin un país, seria el tercer país del món que produeix més emissions de CO2. Aquesta és la dimensió de la problemàtica. Doncs, llavors, col·laborem amb el Departament d'Agricultura i Acció Climàtica per tal de donar visibilitat a aquesta problemàtica tan gran, no? I estem organitzant i col·laborant en esdeveniments que ells organitzen en torn a aquestes 2 setmanes que per davant i per darrere del dia 28, no? Del Dia Internacional de la Conscienciació sobre el Malbaratament Alimentari. Activitats que inclouen aquestes celebracions són un cicle de 16 sopars que es fan a restaurants molt elegants de Catalunya. L'any passat es van fer a 4, aquest any s'estan fent a 16. Això està coordinat per una chef que es diu Ada Parellada. I tots els chefs d'aquests restaurants, alguns amb estrella Michelin, cuinen els seus menús amb productes que han recuperat, productes que d'altra manera haguessin acabat a les escombraries per demostrar que estem llançant menjar que està perfectament comestible, tan perfecte que el podem utilitzar per fer menús d'un restaurant amb estrella Michelin. Llavors, la nostra tasca és aportar les fruites i verdures que espigolem del camp. I una de les espigolades que farem serà demà i aquesta no anirà per un sopar d'aquest gastrorecup, sinó que anirà per un dinar d'aprofitament que es farà a Tarragona, a la plaça Corsini, aquest dissabte, a l'hora de dinar. S'oferiran 400 àpats i aquests 400 àpats estaran cuinats íntegrament amb productes o bé espigolats o bé recuperats dels supermercats, de les botigues, ho estan fent en conjunció amb el Mercat de Tarragona. I doncs aquesta espigolada que farem demà la fem conjuntament amb el Departament d'Agricultura i amb la plataforma Aprofitem els Aliments. Llavors doncs hem creat un grup grandet per poder anar a espigolar aquestes avellanes. Doncs moltíssimes gràcies. Jo crec que ho han anat explicant tot, no? També el projecte Soul Food, que també és el que esteu posat, el gran dinar aquest de l'aprofitament. Molt ràpid i per acabar d'això, si algú l'ha cridat l'atenció, li agradaria doncs, poder espigolar, què ha de fer per posar-se en contacte amb vosaltres? Doncs el més fàcil és consultar la nostra pàgina web. Allà trobaran tota la informació sobre el que fem a espigoladors. És www.espigoladors.cat. I si es volen posar en contacte amb mi, jo sóc el responsable de les operacions a la província de Tarragona. És molt fàcil, és tarragona@espigoladors.com. I com tu deies, abans de marxar, sé que tinc poc de temps, però avui també estem d'enhorabona perquè juntament amb la Diputació de Tarragona engeguem un superinteressant projecte europeu. L'hem presentat avui i el divendres, dijous i divendres a Reus tenim les primeres reunions amb tots els nou socis que fem part d'aquest projecte, socis internacionals. Treballem amb socis de Lituània, de Romania, de Grècia i, òbviament, del Baix Camp, perquè, bueno, de la província de Tarragona, perquè està tot impulsat i liderat per la Diputació, però un dels socis principals és el Centre Social El Roser, que forma part del programa de garantia alimentària de l'Ajuntament de Reus. Daniel Martínez, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda al carrer Major. Moltes gràcies a vosaltres.